Debut somiat d'Adrián Calderón al capdavant de la Fundació Futbol Base Reus. En un duel contra una rival directa de la classificació com el Pallejà, les ganxetes es van imposar per 3-1 i van sumar la primera victòria del 2024. El tècnic fa dues setmanes que treballa amb les jugadores i, tal com ha explicat el Cercle Central de Canal Reus, encara està aterrant el dia a dia del primer equip. Quan vens de guanyar, la il·lusió i l'eufòria sempre augmenten. Però, bueno, al final, el temps de pair no l'hem tingut. Ha sigut arribar i treballar, que al final penso que és la millor forma de començar. No tens temps tampoc per pensar altres coses. Llavors, hem arribat, hem treballat, creiem que hem entrat molt bé en el grup, tant jo com el Sergi, i al final la il·lusió és la mateixa i a seguir treballant. L'entrenador també ha expressat quin equip vol que es vegi damunt del terreny de joc. La idea és veure un equip molt agressiu, molt intens, molt treballat físicament i sobretot amb les idees molt clares, sabent què hem de fer en tot moment i simplicitat. Simplicitat, treball i molta intensitat. Aquest diumenge a la tarda, Adrián Calderón viurà el seu primer gran repte com a tècnic del conjunt roig i negre, ja que les reusenques visiten el camp del Porqueres, segones classificades. Les ganxetes arribaran al duel amb la moral alta després de sumar els 3 punts contra el Pallejà i voldran donar un cop de puny damunt de la taula sumant en un dels desplaçaments més complicats de la temporada.